Som de l'Escola Pia Sant Antoni de 5è i hem vingut a la Foixarda a fer escalada. Hem vingut aquí al Climbat, ens han repartit per 3 grups i llavors ens han posat un arnès i hem fet això i llavors ens havíem de pujar per unes preses de només de 3 colors, el blau, el lila i el groc. Abans de pujar ens han posat un arnès, un casc i ens han lligat amb un mosquetó aquí i llavors hem començat a pujar. Quan haguéssim pujat havíem de baixar com saltant, llavors havíem de baixar, sense baixar escalant. També hem fet una activitat que es diu escalada de builder, escala sense cap arnès, que es tracta d'anar escalant fins al final i sense caure, però si caus no passa res perquè hi ha colchonetes a terra. Doncs aquesta activitat és una activitat que tens que agafar d'una perxa i que et pugen fins a dalt, fins a que tu diguis ja, i quan diguis ja, doncs, tu et deixes anar i per baixar tens que posar els braços així, per no fer-te mal. Amb aquesta activitat el que deus de millorar és la força i la resistència del teu pes. Agafàvem en un arnès i havíem de començar amb una tirolina. Ens posaven el casc i el mosquetó i ens enganxàvem. Llavors havíem de fer equilibri per no caure. I això es tracta de no tenir por a les alçades. La protecció que portaven és com un arnès i si us fixeu aquí hi ha com un arc en el que t'agafem amb una corda i va un fil i que el tens que tenir en tot moment perquè, si no, per exemple, si et caus, això t'aguanta ahir i llavors podràs tenir més seguretat amb tu mateix. Pues això de venir aquí, a part de fer més exercici, millores la psicomotricitat, llavors tens més agilitat i també et millora l'autoestima perquè he aconseguit els objectius. Hola, som de 5è de l'Escola Montcol la Mola i hem vingut a visitar el Museu Etnològic. Farem l'activitat Els colors i els somnis de la Terra, un viatge per Oceania. Hem fet una visita concretament a la part d'Oceania i a Papua Nova Guinea. Doncs han ensenyat que l'animal sagrat doncs, és el cocodril. Quan els nois estaven a punt de fer 15 anys, o ja els havien fet fa poc, es sometien a un ritual per assemblar-se als cocodrils. Es tanquen una casa i els diuen que vindran cocodrils a mossegar-los, els porten en canoes i els seus oncles materns, per fer com veure que els ha mossegat el cocodril, els fan uns talls aquí, a l'esquena o a la panxa. Aquest ritual el fan per de passar a ser com nens, a ser homes i per poder dir ja que són homes. Per ells és molt important. Després de que els fan els talls, els tanquen a la casa aquesta un altre cop perquè se'ls curin, els hi fiquen cendres i més coses perquè se'ls quedi com una bullofa i se'ls queda per tota la vida. I ja diuen que és com que són cocodrils, homes cocodrils. Hi ha diferents plantes a la casa, baixen per unes escales on abans de les escales hi ha una noia. Es diu el pilar de la casa dels homes, en figura femenina. És com la mare cocodril que està com assentada amb les cames obertes i simbolitza que està parint, si està parint, que com que ja no són nens, ara són homes, deixen a enrere el que eren abans i ara ja són, sí, homes, són homes cocodrils. També ens han ensenyat
diferents escultures com el Bix, que representava la gent que moria. Austràlia, hem vist que va ser colonitzada. A la part d'Austràlia hem vist les pintures que feien i diferents parts ens ensenyaven com tallaven les escorces per fer els dibuixos amb les pintures. Les pintures eren d'iniciació, funerària i fertilitat. Després de la visita hem vingut a fer un taller que en comptes de pintar amb pinzells, ho pintàvem amb els dits i hem dibuixat diferents coses que hem après d'aquest museu etnològic. Hem pintat sobre suro, que era com escorça. Els d'Austràlia, en comptes de pintar amb pintura, pintem amb pigments naturals. I hem dibuixat alguna cosa dels nostres avantpassats, alguna història dels nostres avantpassats. Hem agradat perquè hem vist com viu la gent d'Oceania, la gent, i que viuen molt diferents de nosaltres. Però per això no vol dir que siguin raros o diferents, sinó que viuen a la seva manera. No cal viure amb mòbils per sobreviure. Sí, i que ells tenen la vida i no vol dir que siguin raros. Per ells també som nosaltres raros, saps? I doncs a mi m'agrada molt per això, perquè moltes coses eren curiositats que jo no sabia i això m'agrada molt. Hola, som de l'escola Les Aigües Comtal. Som de tercer i venim a visitar el Museu de les Aigües. Seguiu-nos! Quan hem arribat a la fàbrica, ens han dit la història de la fàbrica. Hem arribat i dos noies ens van ensenyar una maleta plena de fotografies. Havien fotografies d'abans. I llavors ens van explicar una mica com era la fàbrica per dins. I tenia més de 100 anys. Hem entrat i havíem anat a veure les bombes. Són unes màquines que transporten l'aigua a les cases i a les escoles. A la sala de les bombes hi havia bombes modernes i una bomba antiga. La bomba antiga era molt gran. Quan cau la pluja, hi ha aigua que va sota terra. I aquesta aigua és aigua subterrània. L'aigua que està sota terra, l'aigua subterrània dels aqüífers, la xuclen i la porten als dipòsits. Hi havia 12 pous molt grans. Hi ha forats i per això ha caigut l'aigua, però hi ha aigua al mig? Sí, sí! Baix. O sigui, si nosaltres féssim un pou aquí al mig, potser trauríem una miqueta l'aigua o no? Sí! No? Que n'hi ha una mica, de fet. Hem vist les calderes i el carbó escalfa l'aigua i l'aigua es converteix en vapor. Ens han explicat com es mou el vapor. El vapor mou els pistons i els pistons movien la dinamo. I la dinamo comença a rodar i quan comença a rodar per fer electricitat. M'ha agradat venir aquí perquè hi ha
jocs divertits. Hem après que amb l'aigua també podem fer electricitat. Després d'aquesta visita farem un taller molt divertit. Hola, som de tercer de l'escola Josep Tous i avui fem una visita guiada a la seu del districte de Sants Montjuïc. Hem començat la visita a la façana de la seu i ens han ensenyat tot el que hi havia. L'escultura de la noia és l'escut de Santa Maria de Sants. També hi havia un engranatge i fruita que representava l'agricultura i la indústria i eren els punts forts de Barcelona. Barcelona es va fer gran i va absorbir el poble de Sants, les Corts i Hostafrancs. També més tard, Sant Martí. Al peu de l'escala hem vist una àliga, perquè això abans també era com una comissaria i al sota n'hi havia unes garxoles. Hem pujat per unes escales, hem mirat cap a dalt i hem vist un vitrall molt maco. Al centre del vitrall hi havia dues noies amb fruita que representava la riquesa de la ciutat. I hem entrat a la sala de plens on els regidors i els consellers decideixen les coses del barri i fan reunions un cop cada dos mesos. I la gent del poble també pot venir a veure-les i parlar. I aquí es poden celebrar casaments, presentacions de llibres i de moltes coses, perquè és un espai públic. I hem vist que el vitrall és gran, que havien representats el comerç, la indústria i l'agricultura. Aquest vitrall és uns cristalls més importants d'Europa com a obra civil. I a l'últim vitrall hi havia una dona que representa a Barcelona, que és una ciutat d'acollida. Al voltant seu hi ha dos homes que representen la riquesa, perquè porten fruita. I a dalt estava l'àngel custodi i una frase en llatí que vol dir el treball és la primera virtut. I el que més m'ha agradat han sigut els vitralls que hi havia. És una manera molt bonica d'explicar la història. Hola, som l'Escola Reina Violant i som al Flick Festival per a Escoles a la Fabra i Coats. El Flick Festival és el festival de literatura, l'art infantil i juvenil. Fem l'activitat d'experiències literàries. Al Flick Festival hem estat jugant a sombres xines, també hem jugat a jocs de paraules i lletres i al final hem pintat aquí, en carbonet, un quadre. I aquí hem pintat amb retolador una platja. Hem pintat de la mateixa manera que un il·lustrador. Tenim els llibres i pintem de la mateixa manera que ells, però hi havia gent que ha pogut pintar de la manera que volia ell, però amb els retoladors, però altres dibuixos. A mi m'ha agradat molt perquè eren tot de jocs molt xulos i activitats també, i m'ha agradat molt. Nosaltres som de l'Escola La Ginesta de Vallirana i hem vingut i a mi m'ha agradat molt. Hem fet jocs i m'ho he passat molt bé amb les meves amigues, jugant en els diferents llocs.
Hem fet jocs, hem fet un recorregut, un de buscar personatges, un altre de, amb la meitat de, per exemple, una lletra, un mirall surt l'altra meitat i dos n'hi havien d'autors. El del Mussol i en Pec n'hi havia l'autor, Ricardo Alcántara. També hem fet un joc que havies de posar la onomatopeia amb el so que feia aquella onomatopeia i un amb diferents tipus de títols de contes i tenies que posar títols de contes barrejats. Som de l'Escola Estel de Molins de Rei. Vingut a fer unes activitats literàries amb altres escoles. M'agrada llegir, em llegeixo molts contes a l'any i disfruto molt llegint. No sé, m'agrada imaginar-me les històries. M'agraden molt els llibres de la biblioteca del col·le. Passo molt temps llegint i perquè m'entreté. M'agrada llegir perquè m'agrada molt ficar-me en el personatge de la història. M'agrada molt llegir a les nits. Després de fer les activitats del FLIC, hem fet una entrevista al Ricardo Alcántara, que s'emetrà per Ràdio Fabra. Les preguntes que li estem fent els l'hem preparat amb tota la classe. El Ricardo Alcántara és un escriptor doncs, que nosaltres no sabíem res d'ell. La nostra professora ens va ficar una biografia sobre ell i allà vam buscar molta informació i és d'on hem tret les preguntes. Podries dir algun sentiment o alguna experiència que tinguessis allà? Algun sentiment... recordo la meva infantesa amb molta alegria, no? Però no tot era bo. Amb la imaginació, les coses que no m'agradaven, les imaginava diferent. Llavors, el sentiment que tinc és dir, tot es pot superar. I la imaginació està ahí per ajudar-nos, no? per canviar les coses. Perquè si hi ha una cosa que per aquest camí no és el que tu voldries, amb la imaginació i la lectura inventem altres camins i podem avançar per aquest. Som l'Escola Virolai. Som de P3 i P4. Hem vingut a veure el ritme de música. Ens hem assegut i hem començat a cantar. Han estat tocant instruments, com la flauta i el piano. Amb una pissarra màgica han pintat. Hem vist les quatre estacions. Hivern, estiu, primavera i tardor. Tres persones han pintat. Han pintat amb la flauta i amb les mans també. Hem vist la tardor, perquè estaven caient fulles, tot era vermell. Primer hem començat per la tardor, que tot era vermell. A mi el que més m'ha regalat és la flauta, perquè pintaven la pissarra. M'ha agradat l'hivern.
perquè hi havia un ninot de neu. A mi també m'agrada molt l'hivern, perquè hi havia el ninot de neu. I s'han posat un gorro blau i uns guants. A la primavera ens han sonat uns instruments. Els hem anat trucant quan ells cantaven. A la primavera vam vist un ocellet. Ens hem de visitar. L'última estació ha sigut l'estiu i hem sentit les onades del mar. Quan han acabat han pintat el quadre màgic. Ja tenia tots els colors de les quatre estacions. Tocaven instruments i també nosaltres hem tocat.